Que no trobes informació en clau valenciana? Ningú et conta com t'afecta l'actualitat? València Maig, el programa que t'acosta a la realitat des del prisma que busques, des d'un punt de vista valencià, de la mà de Josep Puigades. Hem tornat de nou després de la publicitat, que és la que ens dona dinerets per a que este programa puga sostindre's així en Play Ràdio i que esta ràdio puga funcionar. Recorden, estem en la 107.7 de la FM, que és l'última paraula del dia, la tenim així. I ara anem a parlar en el president de l'Associació Professional de Periodistes Valencians, en Héctor González. Héctor, bona vesprada. Hola, bona nit, Josep. Bona nit, bona vesprada, estem ja en l'interval ixe. Héctor, parlem amb tu. Ara parlarem de què és l'associació de professionals de periodistes, però la notícia avui està en que després ahir i és que la baremació finalment de com s'entraran a treballar els extreballadors de Televisió Valenciana, com es formarà la bolsa de treball. Des de l'Associació Professional de Periodistes, com veieu? Què és el més insignificatiu d'aquesta baremació? Bueno, pues podríem parlar de diverses qüestions. Des del principi estem veient el procés d'elecció de la direcció i de com s'està fent tot en certa suspicàcia. I dic des del principi perquè ja el nomenament de la directora ja no tinguera transparència que considera necessària, entre altres qüestions perquè la van anomenar sense fer una baremació pública de la puntuació que havia tret cada candidat i perquè la va triar d'una terna final de 3 finalistes el Consell de Directors sense dir per què eren aquests 3 finalistes, sense fer una puntuació de tots els que s'havien presentat. Per tant, no sabem quins són els mèrits exactes ni baremats de la nova directora. Partint d'aquesta base de que la nova directora ha sigut triat per un criteri més ben subjectiu per el Consell Rector i també per el fet de que no siga llicenciada en periodisme una qüestió que per al nostre col·lectiu és fonamental, sobretot parlant d'un mitjà públic. I després ja per lo que me comentes de la baremació també trobem a faltar el fet de que la titulació en periodisme no estiga específicament posada perquè es parla de que cada puesto de treball tindrà, s'exigirà la titulació corresponent, però no s'especifica que siga la titulació en periodisme per als puestos que tinguin que veure en redacció, en cap d'informatiu, tot el que siga l'elaboració de la informació que generarà la nova televisió valenciana. Sí, així et faig jo un incís, Héctor, perquè els oients potser no ho sàpien. Per a les places de periodisme de Televisió Valenciana i la ràdio es podien presentar gent, periodistes, el que redacta, el que ix en pantalla, el que informa, el que ha fet una carrera de 5 anys treballant la informació. Es podien presentar i ocupar la plaça gent de comunicació audiovisual, que s'han dedicat més a tractar les càmeres, a tractar els micròfons, és a dir, des de la part més tècnica de la comunicació. I així pot ocórrer exactament el mateix. Clar, però això el que demanem és una especialització i que quede clara, en les bases que quede clara aquesta especialització com un criteri fonamental, algo que no ocorrís i que trobem a faltar. Sobretot en les bases es prima el fet de l'experiència en l'anterior corporació, l'anterior Radio Televisió Valenciana. Estem d'acord en que les persones que entren han de tenir una experiència, una altra cosa que siga en concret en Radio Televisió Valenciana, però i després també hem de tenir en compte que aquesta bolsa en teoria té un caràcter prou provisional. No se sap encara la provisionalitat perquè tampoc tenim dades de quan començarà ja en sèrio el nou entre i quan es convocaran oposicions. Teòricament d'ací un any, no? Teòricament, però portem ja escoltant l'anunci que cada 9 d'octubre es començarà la nova roda de televisió i mai. Per tant, parlaven d'un nomenament de 60 persones per a uns mesos, per a 6 mesos, però no sabem per a quan estarà. Per tant, en definitiva, trobem en les bases, sobretot la titulació per a nosaltres és fonamental el fet de que no estiga
que no estiga posat en la rellevància que consideri necessari. Després, a partir d'ahí, pues, ja puntuar la puntuació de València, pues, està clar que si és un ente autonòmic i que si la llengua que utilitzen és València, pues, ha d'estar prou resaltar la puntuació en valencià. Però, per exemple, Héctor, jo respecte a la valoració d'eixa bolsa, trobe que pot ser a un tècnic que està en càmera, un tècnic de so, gent que està en unitats mòbils, se li demana el valencià elemental, per exemple, val? Que per a mi hauria de ser un requisit lingüístic ja per ocupar determinada plaça. No que compte punts, sinó que aquesta persona l'haig de tindre. Però el que me pareix alarmant un poc és que pugui haver presentadors o pugui haver periodistes sense cap títol de valencià. No és un requisit lingüístic. És un mèrit. Que sí que és veritat que lo posen més com a un mèrit, encara que deixen la possibilitat de que n'hi ha mèrits que podien convertir-se en... que no puntuarien si són requisits, però en el cas del valencià sí que estableixen clarament una baremació de l'1 al 4 en funció del nivell de valencià que tinga la persona. Que ens podem trobar una persona castellà parlant que tinga la plaça de periodista de la televisió pública valenciana. Segons la baremació podria ser. És més complicat perquè 4 punts són molts, però podria ser una persona amb molta experiència en l'anterior Ràdio Televisió Valenciana que sense tindre cap titulació en valencià poder entrar, perquè no és el que demana és la titulació, no la qualificació en valencià ni la capacitat de parlar o escriure en valencià, sinó la titulació. Héctor, anem a parlar un poc de l'associació que presideixes, l'associació professional de periodistes valencians. Té un recorregut jove, més o menys, que són 10-15 anys? De l'associació? Sí. Farà 6 anys ara, l'associació. M'ha columpiat. 6 anys. Sí, poquetets portem, però bueno, intentar fer prou coses en poquet de temps. Sí, l'associació oficialment la van escriure en febrer del 2011 com a entitat professional i el que demanem, el que volem, o la nostra intenció com a associació, sobretot són la primera, la dignificació de la professió periodística, la reivindicació de la importància social del periodisme, també de la titulació de periodista, que siga un professional qualificat i preparat que exercisca el periodisme, pensem que és fonamental per a donar una qualitat, per a que sigui un producte de qualitat el que dones a l'usuari, a la persona que escolta ara mateix la ràdio, que llegeix el diari, que s'informa a internet, que sàpiga que és un professional qualificat qui l'informa. I també constituïren com perquè trobaren a falta en València entitats que aglutinaran periodistes i que provocaren punts de trobament, de manera que pogueren eixir oportunitats laborals i personals per als periodistes, com a punt de trobament, com a coworking, que es diu ara, una forma de coworking. Vaig a posar-te el dit en la llaga, perquè si ja hi havia una associació de periodistes, la Unió de Periodistes, per què se'n crea una altra? Perquè només n'hi ha, en cada barri no n'hi ha només un supermercat, i en una ciutat no n'hi ha només un equip de futbol. Tampoc n'hi ha un diari ni una emissora de ràdio només en la ciutat o la província. Pensem que per exemple, la titulació en periodisme no està suficientment reivindicada. Pensem també que és necessari que n'hi hagi un col·legi professional de la Comunitat Valenciana, de la província de València, i no, com està ja en altres comunitats autònomes, o n'hi ha o està a punt d'haver, i així la Comunitat Valenciana està molt paralitzada. Per tant, n'hi ha reivindicacions que pensaven que no estaven suficientment ateses i que calia falta una associació que les reivindicarà. A més dels punts de trobament entre periodistes, que per desgràcia n'hi ha poquets, però sobretot per la reivindicació de la titulació, de la dignificació de periodistes, i crec que si n'hi ha altres associacions, en aquest cas tu fas al·lusió a una associació que porta
quasi 40 anys i que ha fet una gran tasca per a defendre el periodisme, però pensàvem que quan més gent contribuïsca a defendre la professió i sobretot, en aquest cas també, que faci especial hincapié en la titulació, millor per al sector i millor també per a la societat que pot tindre millor informació. Héctor, com veus el sector en aquests moments, el sector del periodisme? Perquè els periodistes, qui vol avui en dia un periodista, no? Home, el sector tu i jo sabem perfectament que està prou complicat, que en una tassa d'atur del 36%, la professió que recordem que ara que estem parlant a nivell general d'un 19% i el periodisme pràcticament es duplica, pues en aquest moment ja es veu clarament la mala situació que travessa el sector, en gran part per falta d'una valoració suficient. Així que estan eixint noves oportunitats, perquè al periodista normalment se li ha vinculat en un mitjà de comunicació, però a l'actualitat més del 40% de periodistes que treballen en empreses no fan en un mitjà de comunicació i que exerceixen com a periodistes, fan en gabinets de comunicació, en agències de comunicació, perquè cada vegada més empreses es donen compte de que necessiten una persona qualificada i formada per a que porti la seva web, per a que porti el contacte amb mitjans de comunicació, per a que porti les seues xarxes socials, i per ahí sí que n'hi ha una eixida laboral que fa que siguem optimistes dins del pessimisme del sector, i també insistim molt en aquesta exigència d'una formació i una qualificació que farà que les empreses o que la societat en general confien més en la tasca del periodista i la valorem més. Crec que en part dels atures per la infravaloració que n'hi ha socialment o per el desprestigi que per ser programes nacionals o per altres qüestions, algunes alienes i en altres casos per culpa del mateix sector, pues, s'ha minusvalorat la professió periodística i això ha contribuït a aquest increment de l'atur també. Tu estaves parlant del desprestigi que s'ha tingut i aquesta falta de buscar la informació. Pot ser perquè periodistes hi siguin com a xurros o qualsevol pot escriure i aquesta devaluació de la professió de cobrar molt poc, no? Els becaris cobren pràcticament, pot ser més que... És veritat, els becaris cobren més que els periodistes, fa que no hi hagi una informació de qualitat, tot va a base de teletips, tot el món porta la mateixa informació i no hi ha el que la gent demanda, que és un punt de vista diferent, anàlisis de la informació i busca i investigació. Al final, les empreses periodístiques, com les de qualsevol altre sector, el que busquen el que volen són beneficis, no són associacions sense ànim de lucre, són empreses que busquen benefici i el fan de la manera pitjor per als interessos dels professionals, que de la manera pitjor em referisc a donar pressa als professionals per a que traguen la notícia el més pront possible, i això va en detriment d'una búsqueda més consensuada de la informació, de poder ampliar més els detalls i sobretot de contrastar. I això en què deriva? Pues que en una desconfiança del lector. Si veu que no està suficientment treballada una notícia o que és una notícia que després per un altre puesto es demostra que no era certa, pues devalua el mitjà. També el fet de que s'hagi apostat en molts casos per notícies o suposades notícies de qüestions de famosos, de temes que puguen atreure moltes visites, però que la pràctica interès per a la vida o interès fonamental o informació important per a la vida i el dia a dia dels usuaris donen poca. I també la falta d'una defensa, crec, dins del mateix sector de defendre contra l'intrusisme, contra aquestes pràctiques o aquesta precarietat, falta una defensa més ferma del sector i de reivindicar més la professió i la importància del periodisme per a la societat. És a dir, que els periodistes no són com els estibadors, no? Que van tots a una. En aquest cas no. El tema dels estibadors és un sector molt peculiar que no m'han a comparar, però sí que és veritat que han sabut defendre els seus interessos, que en aquest cas no crec que siguin els socials, i en el cas dels estibadors també diria que la seva aportació a la societat és molt més inferior que la del periodista. No et posis per ahí, Héctor, que acabaràs malament. Bueno, ja sé com van, però jo defenso que els periodistes i sobretot
la informació que s'ha transmetit a la societat i la importància del periodisme per a la societat. Sí. Héctor González, moltíssimes gràcies per atendre el telèfon de Play Radio de València Maig. Moltíssimes gràcies i saps que tens així una finestra oberta, una veu oberta. Adéu. Pues moltíssimes gràcies, Josep, a tu.